Exposició L'exlibrisme a Catalunya al voltant de 1900. Fins a mitjan del segle XIX, els exlibris s'assenyien estrictament a la funció primigènia de l'objecte en si, marcar la propietat dels llibres. A partir d'aquí, l'exlibris no només havia d'assenyalar la marca de propietat, també havia de ser representatiu del posseïdor, fet que obria un camp infinit d'expressió figurativa al voltant d'un simbolisme referent al propietari. Això va propiciar ràpidament la simbiosi entre els artistes i els bibliòfils, i la propagació de l'exlibrisme va ser molt ràpida. L'aparició a Catalunya l'any 1903 de la Revista Ibérica d'Exlibris, òrgan de l'Associació d'Exlibristes Ibéricos, suposà el naixement d'una edat d'or a la península per l'exlibrisme, i malgrat la seva ràpida desaparició, formulà les bases per la investigació i per la creació d'un nou moviment exlibrista a nivell mundial. L'exposició es podrà visitar fins al 24 de maig de 2014 a l'Espai Zero. Per més informació, consulteu la web de la Biblioteca de Catalunya, www.bnc.cat.